Antoni Ruscalleda em va trucar el dia de Pasqua, recordo la tarda. I em diu, Josep Maria, diu, podries fer un favor, si vols. Em diu, el dia 18 d'abril presenteu un llibre del meu pare. Com que jo he dit poques coses del doctor Ruscalleda, perquè les altres persones segurament han parlat sobre l'autor, en Quim Tolosà, que és l'autor del llibre, diré només molt poquetes coses. Fa poc hi vaig estar-hi. El vaig voler anar a saludar, vaig parlar amb ell, vaig parlar amb la seva senyora i, curiosament, en el seu despatx, atapeït de llibres, estava, diu, la vista em comença a fallar i tenia un àlbum i en aquell àlbum m'hi vaig apuntar el que hi estava enganxat amb vostè. I deia, hi havia dos retalls de medicina en castellà. Hi havia un retall que deia Remedio de los pobres. I un altre full que deia Recetas para granos pestilentes com el carbunco. El despatx aquell ho vaig apuntar sense que vostè se n'adonés compte. Destrangui. Aquell despatx és evident que respira de medicina. Parlar del doctor Ruscalleda és parlar de medicina i parlar de la història de Cassà, però d'una medicina especial. Perquè ell en una frase de llibre diu la medicina és sobretot ciència, diu que és art i diu que és amor. No és envejós. I es queixa. La seva senyora es queixa, doctor Ruscalleda. Es queixa. A vostè li ha faltat, en alguns casos, per dominar els nous fills que tenia, una mica d'autoritat. I ella diu, si m'ho deixa dir, diu, si hagués sigut un marit alemany, això no hagués passat. Senyores i senyors, bon vespre. Comencem dient que ha estat per mi un gran honor que el doctor Ruscalleda em compliés la història de la piramide per ser escrita i divulgada. Em fa una il·lusió particular de ser avui aquí perquè el doctor Ruscalleda també va ser metge meu quan jo era petit i em va donar moltes de les seves receptes i va atendre les ocasions de malaltia que hi havia a casa. La primera mostra d'agraïment que Cassà li deu al doctor Ruscalleda és de reconeixement a la tasca de tota una vida. Tota una vida fent de metge de poble. Tota una vida exercint el seu coneixement amb aquelles 3 virtuts que el mateix doctor explica en el llibre. La paciència, la dedicació i la bonomia. Doctor, tots els que som aquí hem vingut per vostè. I per tant, vostè ens ha de dir el que vol. Bona nit, que Déu vos dur. Això era el que deien els nostres convilatans de fa 80 anys i ara ja tot ha canviat. Ara diuen altres coses. Per fi hem posat en circulació aquestes memòries que ens han costat Déu-n'hi-do. Primer van ser els meus nets, que cada vegada que els explicava coses me deien ha de fer les memòries, ha de fer les memòries. I jo em sortia, entrava per aquí i em sortia per aquí. Fins que l'últim, l'amic Tolosà, Quim Tolosà, em va cridar a casa seva i em va dir, escolti'm, hauríem de fer les seves memòries. Jo vaig dir, hòstia, a qui interessaran les meves memòries? Els meus familiars i encara. No, que naps i que cols i que cargols i més naps. I va estar allà explicant, que em sap molt, de convèncer, perquè no et deixa dir res. I l'últim, sí, l'últim vaig dir, les fem, i allà ens tens, durant uns quants dies, cada dia, en fi, unes hores allà, arrencant de la meva memòria tot el que jo anava recordant, naturalment, després de tants anys.
A l'últim el van poder tenir quasi acabat, però llavors vaig recordar que durant la guerra havia fet un diari de guerra, amb una llibreta que havia partit per la meitat perquè encarés en el Macuto, i vaig dir, home, això poder serà molt curt, poder que hi posessin el diari de guerra. Diu, home, llavors vaig anar a casa, vaig estar buscant-lo perquè després de tants anys ja no sabia on era, i a l'últim el vaig trobar, el vaig posar en net perquè la meva lletra no s'entenia, lletra de metge, i li vaig donar, però dic, mira, és en castellà, que llavors jo havia estat al front de l'Aragó, tothom parlava castellà allà i a mi em va sortir també en castellà. I llavors ell el va traduir. Bueno, tot això ho varen donar, llavors ja tot arreglat, ho varen donar al nostre amic Narcís Mundet, que ell va ser encarregat d'arreglar-ho i posar-lo a l'ordenador, i per posar-ho tot bé, o sigui, classificat, etc. I llavors ho van donar a Antoni, el meu fill, Antoni Ruscalleda, i ell va corregir el català que havíem emprat tots, que tots anem bastant fluixos. Bueno, llavors, això ja estava fet. Ara faltaven les fotografies. Oh, les fotografies. La Carmina i Antoni buscant a casa per tots els racons, biblioteca, calaixos, tot el que trobaven que es feia olor de fotografia, ho anàvem buscant per trobar una fotografia, naturalment, adient a cada tema de les memòries. Després de molt treballar, ja les van trobar, llavors era classificar-los, posar-los el títol a sota i ja estava. Llavors ho van donar a l'editor i aquí s'ha acabat, i aquí teniu les memòries. Bé, les memòries aquestes no és cap best-seller, no us penseu que s'hi haurà trobat tothom. Igual que totes aquestes, com si diguéssim alabances que m'han fet, la meitat de la meitat. I encara no diem els defectes, perquè els defectes generalment s'amaguen sota el matalàs. Bé, llavors, si el llegiu i no us agrada, és igual, podeu endreçar, podeu posar a la biblioteca, en un racó, etc. Però hi ha una cosa, sempre haureu tingut la satisfacció d'haver fet una bona obra, com és ajudar i mitigar les penes i treballs que tenen aquests malalts familiars d'Alzheimer. L'Alzheimer, ja sabeu que és una malaltia incurable, que només se fa un tractament pal·liatiu, de moment. Poder més endavant, amb investigacions dels tècnics, dels savis, poder arribaran a trobar un tractament ja definitiu. Però de moment només se'ls hi pot, més que assistir al malalt, s'assisteixen en els familiars, perquè el malalt ja no es dona compte de res. En canvi, els familiars són els que pateixen. Per ells, vos dono les gràcies a tots, de manera que moltes mercès i gràcies per haver vingut. Res més. Un doctor, i sento que hi ha molts metges, però curiosament, l'única persona que normalment li diem doctor és el doctor Ruscalleda. I què més que un doctor com el doctor Ruscalleda ens podria haver acabat amb un petit resum d'una malaltia que en aquest temps, per desgràcia, ha fet a moltes famílies. Doctor, en nom de tots els que estem aquí, moltes gràcies per tot el que han dit totes les persones aquí. I en nom de la família, moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència i pel respecte i el carinyo que teniu cap al doctor Ruscalleda.